Ara m'agradaria parlar específicament d'aquelles tècniques que ens poden ajudar per regular l'ansietat o l'estrès. N'hi ha moltes. Si agafeu el canal Salut, també en trobareu moltes explicacions i moltes tècniques que podeu fer. Jo us diria que la més important i fàcil de fer és la respiració diafragmàtica. Es tracta d'agafar oxigen, portar-la a la part baixa dels pulmons. Per tant, quan inspirem, veurem que la panxa se'ns infla. Fer-la lenta, a poc, això fa que fem una bona oxigenació i que ens ajudi a calmar. Una altra tècnica pot ser tècniques de relaxació. Un dels símptomes és la tensió muscular. Si aconseguim baixar el to muscular, ens relaxarem i ens calmarem. A YouTube en podreu trobar moltes. A mi m'agrada una específicament, que és la tècnica de relaxació de Jacobson. Una altra tècnica és fer meditació mindfulness. Fent mindfulness ens ajuda a connectar amb el cos, amb les emocions i amb els pensaments, i això fa que puguem estar més en el present. Un altre tema ja és tenir cura d'aquest diàleg intern que tenim, perquè probablement, i amb la situació que vivim, ens podem trobar sovint pensant amb conseqüències negatives o tenint un pensament molt pessimista, i això fa que també ens sentim més tristos i més angoixats. És important, doncs, donar-nos compte de què ens estem dient, parar, observar realment si és realista, i a vegades ens ajuda poder-los escriure, o fins i tot ens pot ajudar la tècnica de pensar què faré un cop tot això es pugui anar relaxant i puguem apropar-nos al ritme de vida que portàvem abans. No obstant, tot això el que és important és que si sentiu malestar important i que això fa que la vostra vida quotidiana quedi interferida, us poseu en contacte via telefònica amb el vostre metge o metgessa.